Aquestes són les conseqüències de la pluja a la depuradora de Vila. L'estació es satura i es tanca l'entrada de pluvials i fecals, acabant s'accedent en el torrent de la Llavanera. Una situació que, segons compten alguns desafectats, es repeteix massa sovint. Llueve mucho, llueve mucho, llueve poco, siempre tirado. Los aguas fecales y... pero no un poco, bastante. Y un olor aquí que es insoportable. Un poc problemàtic quan plou, si no està ben net el torrent, es sol inundar tot aquest tros. Els dies que plou ja és surrealista, perquè la merda, per l'enlletjament i en perdó, se'n va a la mà. Els problemes de saturació d'aquesta estació depuradora d'aigües residuals no són res nou. Els problemes de la depuradora són coneguts per tota Eivissa, perquè aquesta depuradora fa 25 anys ja estava obsoleta. Ho sabem tots, que té vertidors, que fa mala olor i és una cosa que duim patint des de fa molts anys. Estem acostumats ja, la veritat, a sa olor. I els efectes negatius pels medi ambient i pels que treballen aquí en el costat cada dia també són ben coneguts. Imagínate, el olor, además, nada más tienes que ver las chapas. Eso todo es corrección. Que mos entra aigua pasteller, ho hem pujat tot dalt perquè si no era molt problemàtic. A finals de juliol d'enguany, l'Ajuntament de Vila va anunciar que la nova depuradora d'Eivissa, ubicada a Sa Coma, estaria en funcionament el segon trimestre de 2023, una notícia que no ha esperançat gaire en els ara perjudicats per aquesta depuradora. Sé que ara han obert el plec per expropiar els terrenys per on es que té que passar la tuberia que té que desaiguar la depuradora. Fa molt d'any. Tindran que tenir fe en que la posaran algun dia en marxa, però jo que ja penso que el dia que la tinguin que posar en marxa tindran que fer una revisió de tota l'instrumentació que hi ha posada, perquè la meitat no funcionarà. Però ja... jo no me lo creo. Més que en la inauguració de la nova depuradora, els comerciants i veïns de la zona tenen la vista posada en aquesta tardor i en el pròxim hivern per les pluges que vinguin amb ells.